Briefing, toma uno. Hola, Riders. Buenas a tothom. Hola, bona tarda. Això és el briefing de l'Indiquetes Adventure Race de 2020, edició Covid, vale? I ara us explicarem molt ràpid les especificacions. Serà un briefing molt curtet, o sigui, volem anar ràpid, parlarà del protocol, com actuarem durant tot el ride, vale? I jo me parlaré una mica de les seccions. Serà molt ràpid també, ho teniu tot al roadbook, plantejarem els dubtes que ens heu fet arribar durant aquests 48 hores, vale? I a partir d'aquí, la resta, preguntes a través de mail, si voleu, i si podem, les contestarem abans de dissabte, a la pàgina web indiquetes.cat. A l'apartat de fax, de preguntes, preguntes freqüents. Vale, anem. El més important d'aquesta edició són les mesures de seguretat. Vale? Ja ho sabeu, estem en una situació de Covid, la mascareta és totalment obligatòria, sempre que no esteu corrent. Què vol dir això? En el moment que us aproximeu a la zona de registre, ja heu de portar la mascareta. Entenc que ja la portareu perquè esteu al carrer, però sempre amb mascareta, sempre mantenint els 2 metres de distància i feu ús de l'hidrogel que disposareu a tots els punts de transició. Durant cursa, us la podeu treure al moment que correu, però per exemple la sortida, bueno, a la sortida es farà per grups i en allà haureu de portar la mascareta. Us entregarem els mapes 2 minuts abans de l'hora de sortida, encara amb mascareta. Durarem la sortida. Sortireu amb el grup amb el mapa tancat, enrotllat així. Sortireu, és una zona molt gran, us col·loqueu en un lloc i ja quan decidiu córrer us podeu treure la mascareta. A les punts de transició també, abans d'entrar als parts tancats, sempre amb mascareta i feu ús de l'hidrogel. Vale, marcar molt que començar a córrer no vol dir quan donem sortida i sortiu ja es corre, no. En el moment que estigueu obrint mapes i d'això, l'equip ha d'estar amb mascareta. Un cop sortiu a córrer, que realment ja sabeu la ruta que fareu i cap on aneu, allà us podeu treure la mascareta. Vale, important recordar que la sortida és en el pavelló de Platja d'Aro i l'arribada és a la zona de Pineda, de Port d'Aro. La nostra recomanació és que, bueno, podeu entrar un cotxe a la zona de Port d'Aro. La nostra recomanació és que parqueu allà. El primer, si voleu, tothom, sí, ha de passar pel registre, sí. Perquè heu de signar. Important, tot l'equip passa junt. Vale? No fem tonteries d'aquestes de no, també després. Si us plau, hem de ser molt curosos. Tota la zona de registre, com ja es va enviar en el mail, està senyalitzada. Ho heu de seguir, és molt important. Llavors arribareu, signareu, us donarem la bossa del corredor i ja podeu marxar fins a l'hora de sortida. Les bicis es col·locaran a la zona de presortida i hi haurà una zona marcada a terra i serà molt fàcil. Simplement seguiu entrades i sortides, col·loqueu on te toca i seguiu les indicacions d'anar allà. Vale? Què més? Vale, això ja està. Parlem dels mapes i seccions? Sí, si voleu, sí. Vale, doncs comencem a parlar del ride, sobretot el ride. Molt atents al ridebook, vale? Només són 5 seccions per totes les categories, vale? En diferents distàncies, diferents recorreguts per cadascun, vale? El principal dubte que teniu són les seccions 1 i 2, que són les dues primeres. Fent dos grups per evitar aglomeracions a les sortides, vale? Un grup farà una secció i un altre farà una altra. És en papallona, surt i arribes al mateix lloc fent una cosa i una altra. Vale, parlarem ara mateix d'aquestes dues seccions que afecten a Elite i Aventura. Open no. Open sortirà directament amb Costering i tornaran i a la transició agafaran la bici per anar a buscar la secció de kayak. Vale? Parlem de la bifurcació de seccions de papallona d'Elite i Aventura. Dos grups, tots els circuits dividits en dos. No poden sortir més de 25 riders alhora. Vale? Un equip agafa a peu, surt a fer un Costering, un altre grup agafa, surt en bici per anar a buscar la secció de kayak. Acaba la secció de kayak i torna al pavelló, al mateix punt de sortida. Vale? Deixa la bici al seu punt assignat. Sempre utilitzem el mateix punt on hem deixat les bicis, no busquem una altra. Cada equip té la seva marca. Vale? El material de ferrata per Elite no és necessari portar-lo la primera i segona secció. Sí, a partir de la tercera, perquè ja no tornareu al mateix lloc. Vale? La resta de seccions. Tercera és una BTT, per totes les categories. Important afegir, sabreu per on comenceu en el moment que us donem la bossa de l'equip, vale? Perquè allà hi haurà les targetes de control, perquè el sistema de marcatge és en fita convencional, no amb esport ident, vale? Llavors a les targetes ja veureu si comenceu amb costering o amb el kayak, i així us podeu preparar per si hem de sortir caminant o en bici. Vale, perfecte. Molt bé, doncs continuem. Això, acabem de ferra, acabem del kayak o el costering en funció de com ens ha tocat el grup.
Vale? Agafem la bici i allà hem d'agafar tot el material de ferrata, que l'haurem deixat allà a les dues primeres seccions si voleu. Si voleu carregar, cap problema. Agafem la bici, fem la ruta que ens toqui a les tres categories, arribem a una altra àrea de transició, no la mateixa. Vale? Arribem, deixem bicis, allà és una esplanada, hi haurà cons al terra on hem de deixar les bicis agrupades. Important, quan deixem les bicis no les deixem a terra, no les deixem apujades a la paret. Han d'anar falcades entre elles, verticals, a la mateixa horitzontalitat de la zona. Vale? Això vol dir, si som 4, les 4 bicis podem utilitzar 2 punts. Si som 3, utilitzem només un punt, vale? Dels marcats a terra. Quarta secció, un costering. Ja veureu, no té gaire secret, ara parlem una mica d'especificacions d'alguna fita per totes les seccions. Vale? I última secció, una BTT molt ràpida, 15 minuts, només és per tornar a la meta. Vale? Aquí, recordeu, lloc diferent de la sortida. Important, la meta, arribem, mirem de deixar-la lliure ràpid. Vale? Un cop ens apartem a un costat, ens posem mascareta. És zona comuna, estarem amb tots els riders i sabem que l'actitud rider sempre és d'abraçar-nos, això ho haurem d'evitar en aquesta edició. Vale? És molt important respectar la distància de seguretat, metre i mig entre participants. Vale? En l'equip, com és un grup de control i sou afins i ja heu fet activitats, no cal que mantingueu aquesta distància en cursa, vale? Però la resta de l'estona sí, perquè no podem anar, si són, no sabem si són de mateix equip, si no ho són. Tothom amb mascareta a la zona post-sortida, post-arribada. Sí. Vale? Important, ara, només 4 coses de cadascuna de les seccions. Vale? Anirem parlant. Costering primer. No hi ha cap indicació més que les que diu el Ridebook. Progressar per la zona baixa, sobretot el Illa Ventura. Open, agafa, surt una mica del camí de ronda, però després torna a agafar el camí de ronda. Vale? El Illa Ventura, sempre progressem per baix. Evitem passos elevats, poden haver-hi caigudes, i no és el que busquem. Busquem que us divertiu, que apagueu una mica la calor que farà. Que us mulleu, vale? Una miqueta. Per això hem posat 2 seccions d'aigua al principi. Volem que gaudiu, feu per la zona baixa, per passos de roca, però roca plana, i quan pugueu anar a l'aigua, us aconsellem tirar-los a l'aigua. Vale? Només hi haurà 2 punts que us mullareu una mica més de la cintura. Depèn per on passeu, però bueno. Depèn de cada equip. Vale? Ridebook, vale? Les 3 seccions de bici estan allà mateix. La primera secció, cada línia vermella separa una secció. Vale? La primera inclou una BTT que només ens servirà per anar a la secció de kayak, però l'hem incorporat en aquest perquè ho sigui més clar. Vale? Agafem BTT, arribem a la zona de kayak, agafem el kayak, agafem el circuit de kayak, tornem a la transició, agafem la bici i tornem al pavelló, punt de sortida per iniciar la següent secció. És que feu costering, al revés, feu costering, torneu a la transició, de sortida, bici, kayak i tornar a bici per tornar al pavelló. La tornada després del kayak està marcada obligatòria per uns punts. Vale? Seguim la línia discontínua per on marca. Per on marca, si agafem un equip no respectant això, tindrà conseqüències. Vale? Tenim la sort que tenim reportatge en vídeo i hi haurà proves. Vale? Què també més? També afegir doncs, que en el mapa trobareu molts carreteres tallades i alguns camí de ronda que també estan en mal estat i estan tallats, no per nosaltres, sinó ja per l'administració. També s'han de seguir les indicacions aquestes. Sí, això sobretot afecta el segon costering. Eh? Mm-hmm. Vale? Aquí, només aclarir una mica més, sobretot per Elite Aventura, que posa la fita control número 3, la 77, diu o a la boia o a la bicicleta. És això, o a la boia o a la bicicleta. Quan arribeu allà, us ho trobareu. Vale? No hi ha més a dir. Arribem, hem fet les dues primeres seccions, agafem la BTT. No hi ha més indicació que les que porta aquí. Vale? L'àrea de transició, iniciem la BTT. Sempre, a cada transició, el capità, només el capità s'ha d'apropar a la taula de transició i informar de que tal equip ha arribat i que tal equip surt. Important, si no tenim registre a la taula de l'equip que arriba i que marxa, no comptabilitzarem aquests punts. La fulla de registre a l'àrea de transició és la que mana. Si no, l'equip no ha arribat i ha sortit, no comptabilitzarem els punts de la targeta. Serem molt estrictes. Si jo he de tenir en compte que quan marxeu d'una transició i ja no tornareu en aquesta transició, heu d'entregar la targeta de control. Hi ha 3 separades perquè s'ha d'entregar, trobar una caixa per entregar-la. Important en el mapa que aquestes transicions estan marcades amb un quadrat. Ho tingueu en compte. Sí.
Bueno, sí, el quadrat està a les transicions del kayak ja i a la via ferrata. La resta de transicions és en plan rodona com arribada a meta. Vale? Sobretot la BTT, seguim indicacions que marca. I vale, anem a la quarta secció, vale? Secció de costering. Epa, un moment. No sé per més. Secció 4 de costering. Important, aquí només a dir el que ha recalcat la Coral abans, hi ha passos tallats, magenta, creuat, no passem per allà. Si cal, reculem i agafem el camí que hi hagi, vale? Després de marcar la fita. Important, la primera fita del costering 4 per totes les seccions hem d'atacar-la per baix. No val atacar-la des del camí perquè hi ha un penya-segat, ens podem caure, vale? Donem la volta, tirem una mica endavant, veurem un caminet, baixem i ens hem de tirar l'aigua, sí o sí, a marcar la fita. Tothom farà un xip-xaps de cos sencer. Vale? Per elit, en aquesta secció hi ha una ferrata. Vale? Arribem a la ferrata, amb el material ens equipem. Els equips han de portar material obligatori. Arnès, homologat, kit de via ferrata homologat, no es valen ni vents caseros, si no, no podreu entrar a la secció, i una vaga de seguretat. Dit això, entrarem a la ferrata, marcarem la fita, sortirem i tornem a meta. Ai, tornem a la transició, vale? Amb una fita més. Continuem. Tornem al següent redbook, al següent full de control de la secció. Vale, important dir, aquesta secció de costering 2, que inclou la via ferrata, té una hora de tall, que són les 9:45. No es pot arribar més tard de les 9:45 en aquesta transició. Per què? Perquè si no, hi queden dues fites de BTT amb una puntuació força elevada, que simplement aquesta BTT és per arribar a la meta. Si sortiu més tard de les 9:45 d'aquesta transició, haureu d'entregar la targeta de control en allà i ja no podreu picar aquestes fites. Volem garantir que tothom estigui a l'hora a l'arribada. Sí, recalcar que en aquest punt, al redbook no surt la puntuació d'aquestes dues fites, són 20 punts cada fita. 20 punts. O sigui, jo de vosaltres arribaria abans de mig quart a la transició, si no entregueu targeta i no fareu aquestes dues. No estareu desqualificats, però aquests 40 punts seran molt decisius per la classificació segurament. Vale? Sobretot, 10 menys 4. L'última BTT, secció 5, és molt ràpida, 15 minuts, arribem a meta, és una pineda, i el que hem dit abans, arribem, no caldrà marcar res a meta, únicament la taula de control estarà vigilant, l'equip que arriba, important, anar a portar la targeta, li diem el nom d'equip. Amb mascareta posada. Sí, quan entreguem la targeta. Sempre després d'arribar a la meta, ens desplacem una miqueta, posem mascareta al capità, que ha d'anar fins a la taula. Les targetes, el voluntariat o els responsables de transició no toquen targetes. Hi haurà una caixa allà, li diem a l'equip, la deixem allà. Desinfectaran i farem classificacions. Vale? I en principi això és tot. Bueno, dir-vos que no tenim dutxes perquè és una pineda, una zona oberta. Llavors bueno, estem vora mar i tenim les dutxes públiques de la platja si les voleu fer servir. Llavors, en quant a l'àpat, tot és en envasos individuals. Vale? I la nostra intenció és agrupar-ho tot per equip, o sigui que només una persona vagi a la taula i s'emporti tot el de l'equip. Hi ha una amanida de pasta, un de fresc, alguna coseta més, i després ja podeu seure. Hi ha un espai molt gran i també és molt agradable, i així tenim espai per mantenir aquesta mesura de seguretat de 1,5 metres 2 d'equip a equip. Vale? I sobretot, recalquem, i l'ideal és anar al registre amb cotxe, fem el registre, agafem la bossa, que serà un procés molt ràpid perquè som pocs equips, hem separat les categories en hora i hora, una hora cada categoria, arribem, agafem la bossa, que serà signatura de tot l'equip, vale? Ha de venir tot l'equip a l'hora, signem, agafem la bossa, marxem a la pineda, deixem el cotxe allà, venim amb bici, que no són més de 10 minuts, vale? O sigui, hi ha un ritme suau, no és un estall. Calculeu doncs això, no? O sigui, com a màxim es pot deixar la bici 15 minuts abans de la sortida perquè tingueu temps de situar-la, de falcar-la, com us ha explicat. 2 minuts abans de cada hora de sortida us entrenen mapes. I important, quan hi ha dos equips, dos grups de sortida, un sortirà a l'hora en punt i el següent 2 minuts després, que s'afegiran a l'arribada. Es compensarà amb el tancament de meta. Com la targeta ja ho marca, quin grup és, ja ho tindrem en compte. Vale? I això és tot, esperem que gaudiu, que ens ajudeu a complir les mesures de seguretat que ens han marcat, vale? Que us divertiu moltíssim i que us ho passeu bé. Ens ha costat molt tirar-ho endavant, però al final ja ho tenim aquí. Vale? I demanem, si us plau, molta conscienciació, perquè estem en una situació molt difícil i estem en el punt de mira. Sí? Llavors tothom hem de ser responsables perquè això surti bé i gaudim tots del ride i l'aventura.
Penseu que no depèn nosaltres d'aquest esdeveniment només, sinó que els posteriors també estaran marcats perquè succeïn aquests. Si respectem, podran fer més esdeveniments, tant aquí a Platja d'Aro com en altres municipis. Vale? Fem-ho bé. Apostem per l'esport. Salut i aventura. Fins demà. Adéu.